Al Centre d'Interpretació de la Pesca a l'Ametlla de Mar s'ha fet la presentació de les jornades gastronòmiques de la Galera de les Terres de l'Ebre, amb la participació de Meritxell Roger, presidenta del Patronat Provincial de Turisme de la Diputació de Tarragona, Joan Roig, alcalde d'Alcanar, Josep Caparrós, alcalde de la Ràpita, Rosina Montero, cap de promoció turística de l'Ampolla i Jordi Gasseni, alcalde de l'Ametlla de Mar. I és que, a partir de demà fins al 12 de març, els municipis de l'Ametlla de Mar, la Cala, l'Ampolla, la Ràpita i Alcanar, viles marineres que mantenen vives les tradicions pesqueres, seran l'escenari d'aquestes jornades gastronòmiques que complixen enguany el seu 10è aniversari i on participen 44 restaurants. Primer que res, donar la benvinguda i dir-vos també que estem molt contents de tindre avui a la presidenta del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona, Meritxell Roger, també alcaldessa de Tortosa, a l'alcalde Joan Roig d'Alcanar, a l'alcalde també Josep Caparrós de la Ràpita i a excusar a l'amic Paco Arasa, alcalde de l'Ampolla, però tenim a la representant doncs, de l'Ajuntament de l'Ampolla, la Dorina Montero, Rosina Montero, com a responsable de turisme també de l'Ajuntament de l'Ampolla. Bueno, només donar aquesta entrada, esta benvinguda. Sabeu que la gastronomia per als nostres municipis és un dels pilars bàsics que enganxa amb el turisme, enganxa, doncs, que relaciona tota una sèrie d'activitats econòmiques importants i amb la presentació avui d'aquestes jornades gastronòmiques de la Galera, la veritat és que és un honor, ens fa molt de goig que poguéssim acollir-les aquí en esta cofradia antiga, en estos porxos de la cofradia vella de la Cala de l'Ametlla de Mar. Jo, en representació de, com ha dit l'alcalde, del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona, que hi donem absolutament tot el suport en esta iniciativa, i també saludar a l'alcalde de l'Ametlla, evidentment, que és qui ens acull, i també a l'alcalde d'Alcanar, l'alcalde de la Ràpita i la representant, a la CAP, en este cas, de promoció turística de turisme de l'Ampolla, que també, excusar, com ha dit també l'alcalde de l'Ametlla, a la alcalde de l'Ampolla, que no ens pot avui acompanyar. A continuació jo us faré una explicació del que suposen les jornades i després també donarem la paraula als alcaldes que m'acompanyen. Com sabeu, les jornades gastronòmiques de la Galera de Terres de l'Ebre són la unió de quatre municipis, els quatre municipis que m'acompanyen, que estan avui presents aquí, amb l'objectiu d'oferir exquisits menús gastronòmics que els seus restaurants, que tenen evidentment com a protagonistes el producte de la Galera, que és un producte local, un producte de qualitat, un producte típic del mar de Terres de l'Ebre. Enguany hi participen 44 restaurants, per tant ha estat un èxit en quant a participació, on el crustaci dintre del menú és l'element important, el més principal, i s'utilitzen des de receptes més tradicionals fins a arribar a receptes molt innovadores que trobarem als diferents restaurants, als 44 restaurants que hi participen, i tot això també acompanyat d'excel·lents vins de la nostra DO ebrenca, que és la DO Terra Alta, que és el nostre celler de Terres de l'Ebre. Són unes jornades que estan dintre del que és el calendari turístic i tenen un encaix perfecte, perquè estan encabudes dintre d'un moment on la destinació i on hi ha una baixa afluència de visitants per la període on estem, i per tant ens va molt bé a l'hora de poder desestacionalitzar i per tant apostar també per un turisme que durigui al llarg de tot l'any. Això és degut, evidentment, a que en este moment, a la temporada de pesca de la Galera, la que es troba en el millor moment, amb el moment de quantitat, de qualitat, i per això s'organitzen aquestes jornades amb l'excusa perfecta per tal de que la gent també pugui vindre a conèixer les Terres de l'Ebre i per tant també pugui vindre a visitar-ho. A la vegada, com dic, aquestes jornades tenen l'encaix perfecte amb el que és l'estratègia de desenvolupament de la destinació de Terres de l'Ebre, tal com l'estem treballant des del mateix patronat, de forma conjunta amb els municipis. Pel fet de que som reserva de la biosfera, des del 2016 estem dintre del llistat de les 100 millors destinacions de turisme sostenible del món, i la sostenibilitat també vol dir reforçar totes aquestes accions que incorporen
desestacionalització i, per tant, reforç de la identitat del territori i afavorir la sostenibilitat econòmica i local també fora de les millors temporades que com sabem, dintre de l'àmbit turístic estem parlant de l'estiu o de Setmana Santa i, per tant, això ens propicia que, com he dit abans, gent vingui aquí, consumeixi i, a més de provar els menús de la Galera, doncs pensi en tornar altra vegada o a la vegada també poder fer altres activitats dintre d'este dia. Estes jornades s'emmarquen dintre del conveni que tenim de col·laboració que signem anualment al Patronat de Turisme de la Diputació amb els quatre ajuntaments que formen part de les quatre viles marineres. És una estratègia que tenim, una col·laboració turística que és potenciar aquestes quatre viles marineres i per tant no només fem aquestes jornades gastronòmiques sinó que també tenim campanyes de promoció a les destinacions turístiques, en aquest cas tres campanyes concretes amb el mercat català, amb el mercat espanyol i amb el mercat francès, que és el mercat de més proximitat en quant a internacional que tenim més afluència en aquests quatre municipis. Per tant, molt contents de tornar a poder tindre aquestes jornades i animar-vos a tots els que ens escolteu a que poguésseu participar i que ho poguésseu provar, perquè realment els menús que han preparat els 44 restaurants dels quatre municipis són excel·lents. Bé, estem d'acord, la Galera és un producte integral tal com apuntava l'alcalde de l'Ametlla, i que sigui un producte integral vol dir que està vinculat a tothom, a tots els actors d'aquest concepte tan nostre que és la Mar de l'Ebre, els pescadors, les pescateries, els mercats, els restaurants, és un producte que abraça a tots els actors de la Mar de l'Ebre i efectivament està evidentment vinculat en aquestes jornades gastronòmiques i a més és una forma d'entendre aquest producte, la nostra gastronomia, la nostra cultura marinera. I en aquestes jornades gastronòmiques això és el que volem fer, és a dir, elevar la identificació de la Galera com la punta de llança de casa nostra, del nostre menjar i la nostra forma d'entendre la cultura del mar. Aquesta és la visió institucional, però també és molt interessant, pensem, veure la perspectiva, l'enfoc dels restaurants, de les empreses que participen d'aquestes jornades gastronòmiques. Què en pensen els restaurants? Pues pensen que és una iniciativa molt, molt positiva. A més, ens ho fan arribar i ens diuen que hi ha una gran acceptació per part dels comensals. De fet, això és important contrastar-ho en algunes dades. Any rere any hem mantingut la quantitat, el nombre de restaurants que han participat d'aquestes jornades gastronòmiques i és més, en alguns anys hem augmentat aquest nombre de restaurants i això vol dir que s'hi sumen perquè pensen que aquest projecte és interessant i també són importants els resultats obtinguts. Hi ha una altra dada que penso que és notable, que és interessant de recordar, que és que durant les jornades gastronòmiques els quatre municipis se serveixen en un mes, atenció, això és important, de 10.000 a 12.000 menús. De 10.000 a 12.000 menús. Hi ha un impacte econòmic enorme i, per tant, és important que aquestes iniciatives se continuen donant a les nostres terres. És una forma d'entendre les polítiques turístiques des d'una visió coral, des de la comunió de quatre municipis, que això és molt, molt rellevant, i per tant, els quatre municipis treballarem per a que aquestes jornades gastronòmiques continuen ben vives en els propers anys. Moltes gràcies. La idea dels quatre municipis en poder treballar plegats, vam trobar el nexe d'unió amb la Galera, els quatre municipis amb tradició pesquera, amb port pesquer i una àmplia oferta gastronòmica i de restauració va poder fer que ens poguéssim unir amb aquestes jornades. També la necessitat de poder crear, com deia la presidenta, un destí que en aquesta època de l'any teníem la necessitat de que ens poguessin visitar els nostres visitants assidus i aquestes jornades han fet que la gent que normalment ens ve a visitar puguin aprofitar aquestes jornades per poder fer una petita escapada i poder vindre'ns a visitar. Fa 10 anys potser la Galera no tenia aquest renom i aquest posicionament que té actualment. Gràcies a aquestes jornades ha fet que aquest producte tingui un valor més notori, no només a nivell de, com parlàveu, dels restaurants i la gastronomia, sinó també al sector pesquer i primari, que ha fet que aquesta demanda d'aquest producte hagi augmentat.
fa goig, i fa goig perquè és d'aquells projectes que realment vertebren el territori i reimpulsen els nostres municipis. Aquí estem quatre municipis que som viles marineres, aquesta categoria, diguéssim, m'ho la va donar l'Agència Catalana de Turisme, per tant tenim un mínim comú denominador que és este, diguéssim, esta història, esta identitat tan marinera que ens identifica, i així ho va reconèixer l'Agència Catalana de Turisme, i és per això que ens unim per a treballar conjuntament diferents projectes. Un d'ells són aquestes jornades. Per tant, aquestes jornades per a mi tenen tres elements que fan que tinguin la fórmula màgica perquè sigui un esdeveniment exitós. Tenen la professionalitat dels restauradors i restauradores que participen. Més de 40 restauradors i restauradores dels nostres municipis participen, s'hi aboquen en la màxima il·lusió, creant estos menús a partir d'un producte tan identitari com és la galera, i és per això que, a part de la professionalitat, tenim la qualitat, és a dir, partim d'un producte de qualitat com és la galera, un producte quilòmetre zero, un producte que ens identifica com a territori, com a municipis mariners, i per tant un dels productes, com per exemple a la Llotja de la Ràpita, la galera és el crustaci que més facturació i més captures acaba generant. Per tant, tenim la professionalitat dels restauradors, tenim la qualitat del producte, i tenim el tercer element que per a mi és el que acaba fent aquesta fórmula de jornades triomfadora, que és la col·laboració. La col·laboració entre quatre ajuntaments i el Patronat de Turisme de la Diputació, el Patronat de Turisme de les Terres de l'Ebre, i per tant aquesta simbiosi, aquesta conjunció de cinc institucions coordinades per a treballar en la promoció dels nostres pobles, per a treballar en la promoció del nostre territori, és el que acaba fent d'aquestes jornades de la galera, com diuen els meus companys i companyes, unes jornades esperades pel sector i també esperades per la ciutadania, pels visitants, perquè en definitiva és una bona excusa venir a les jornades de la galera als municipis de les viles marineres de l'Ebre a disfrutar d'un cap de setmana de febrer, de març, en definitiva a disfrutar d'esta, com li diem a la Ràpita, d'esta temporada alta, és a dir, tot i que evidentment febrer i març no turísticament no és, diguéssim, de les temporades en més quantitat de visitants, sí que és una temporada ideal per a disfrutar dels nostres territoris. Per tant, invitem a tothom a que disfrute de la gastronomia dels nostres territoris en els menús de les jornades de la galera, i en definitiva disfrute del nostre territori. Agafant una mica el fil del company i alcalde de la Ràpita, sí, són unes febrer i març, és un bon moment per a visitar els nostres municipis, la nostra costa, la nostra Mar de l'Ebre, amb una bona excusa, la que avui presentem, les jornades gastronòmiques de la galera, però també per lo que significa poder està en una època que és diferent de l'estiu, on pots conèixer bé qüestions molt importants d'un territori, com pot ser la seva gent, què passa a l'hivern, l'activitat humana d'aquests municipis, que són municipis pescadors, que són municipis que hi ha una activitat molt potent, i econòmicament és un moment on, com amb les jornades de la galera, hi ha molt de producte, hi ha molt de al mercat que surten de les nostres llotges, de les nostres cofradies. Vull felicitar especialment pel disseny del cartell, que és molt il·lustra molt bé què és tot això, no? Que és la força que dona a este producte com és la galera. Un producte, un peix, d'alguna forma, com tants n'hi ha, que hem volgut recuperar, que abans no tenia preu, i que ara, com també deia la Rosina de l'Ampolla, suposa de cara al sector de la mar un pas important. Moltes vegades multiplicar per 3 i per 4 el valor de fer les jornades de la galera o de no fer-les.
Penso que això és important. I reafirmar el que comentàvem, no? És una oportunitat, febrer i març, visitar el nostre territori, la nostra Mar de l'Ebre, amb poder passejar pel Delta, per la Punta de la Banya, poder passejar d'alguna forma pel nostre GR92 i conèixer doncs, tots aquests racons, aquestes cales, els més atrevits poden fer un escabussó, però la veritat és que, tot i que estem a l'època d'hivern, també doncs, hi ha aquests moments on hi ha aquesta calma, on també aquests recers de les nostres costes ferèstecs doncs, també dona molt de sí, i la veritat és que l'estiu és un moment on hi ha moltíssima gent i també té el seu atractiu, evidentment, però la màgia de visitar els racons dels nostres municipis a l'hivern és una qüestió que s'ha d'investigar.